Editor. Ser editora és molt culte, perquè passes tots els dies amb els llibres a les mans i veient quin de tots tries. Però no sols tries llibres que uns altres llegiran, elegisses els dibuixos que els dibuixants faran. Als matins, al desdejuni, comences ja a treballar, pensant en com serà el dia i si hi haurà amb qui parlar. I mentre m'arregla l'agenda, per la taula van els llibres, per ajudar tots els altres a ser un poquet més lliures. Pots ser molt feliç. Enceta avui el dia, content, satisfet. Procura estrenar-lo sempre amb el peu dret, perquè saps, la vida és un gran regal. Gaudir dia a dia resulta genial. Aprendre a l'escola, jugar, fer amics, menjar-te una pizza, veure un bon partit. N'hi ha tantes de coses per fer-te feliç. Soc el menovell. El dit més menut del cim de la mà es queixa i exclama, cap moix, enfadat. Qui sap el meu nom? I el treball que faig? Soc el més famós de tots els germans. L'índex, estirat, indica el camí. Demana silenci només amb un x. El polze gruixut, mirant cap a dalt, anima, encoratja. Molt bé, endavant. El cor, el més llarg, està ben content. Destaca quan toca algun instrument. El dit anular, de tots el més vell, perquè s'encarrega de portar l'anell. I jo, el més menut, vull que en recordeu, quan us ho pregunten, soc el menovell.